aquestes complicitats. I una de les més importants que el Jordi comentava és el patrocinador que hem tingut des de la primera edició, que és FIAC Idiomes. Per això volem convidar a pujar a l'escenari el seu director, el Josep Fort. Gràcies, Karen. Autoritats, representants d'entitats, candidats i candidates, amigues i amics, bon vespre. Doncs ja ho han dit, ho ha dit la Karen i ho ha dit el Jordi, i jo també tenia previst dir-ho. Això del sabadellenc de l'any va començar semblant una bona idea, un somni, ha dit ella, i aquestes 3 edicions que ja hem assolit ens demostren que, a més d'una bona idea, era un bon projecte i és una realitat indiscutible ja dins del calendari d'esdeveniments anuals que s'ofereixen a la nostra ciutat. Estic segur que, però, estem només al preàmbul de la seva trajectòria i que seran moltes les edicions que ens esperen amb molts més candidats i candidates, tots ells sobrats de mèrits per poder ser elegits. I estic segur que també FIAC estarà al costat d'aquestes futures edicions donant suport a aquesta iniciativa com ha fet des del primer dia. Desitjo que en el futur em continueu convidant a aquest acte, però no ja com a director de FIAC, sinó com un espectador sabadellenc més. Si tot surt com tinc previst, el proper setembre, després de 34 anys en la direcció de FIAC, em jubilaré. I el timó de l'empresa i de l'escola quedaran en mans d'un fantàstic equip ple de joventut, de talent i d'il·lusions, que són el Fermí, la Raquel, la Marta i la Carme, que avui també m'acompanyen. Tinc molts projectes per aquesta nova etapa personal, però la principal és la de fer d'avi dels meus 2 nets, el Joan i el Josep, que viuen a Barcelona. Nosaltres som els avis de Sabadell i hem volgut que la nostra ciutat, que és també la ciutat del seu pare i de la seva tieta, estigui sempre present a les seves vides. Cada any anem a buscar el tió a la Salut. Entrem al santuari, cada any em senten a dir que tenim un dels santuaris més bonics de Catalunya. M'ho crec, ho dic perquè m'ho crec. Coneixen perfectament el llaminer i se saben de memòria les cançons. Josep Asensio, perdona'm, espero que això no enterboleixi els nostres més de 50 anys d'amistat. I mengen un tortell de Reis boníssim que fan a Sabadell, i ara van menjar un ou de Pasqua d'una botiga plena de xocolata que hi ha a Sabadell, i tenen ganes d'anar, quan siguin més grans, a pujar a la Torre de l'Aigua, que ja la identifiquen perfectament, i un museu ple d'animals fantàstics que hi ha de camí del mercat. I nosaltres, els avis, frisem per portar-los a veure els pastorets de Sant Vicenç i de la faràndula, o algun musical d'aquests germans tan espavilats que tenim aquí a Sabadell, que són músics. I potser de més grans els portaré a veure alguna producció dels Amics de l'Òpera i els diré que aquella sabadellenca tan elegant que seu allà i que encara hi serà, és la que hi ha al darrere de tot això. I vés a saber si un dia bailaran pegados amb la música d'algun sabadellenc. No repapiejo, no és una mica. Totes aquestes coses que he dit i moltíssimes més que podria dir confegeixen l'essència de Sabadell. I no podríem tenir sabadellencs i sabadellenques de l'any si no tinguéssim tota aquesta munió de sabadellencs i sabadellenques del dia a dia. Repassant les entrevistes que ara parlava el Jordi, que ha fet els candidats i les candidates, he intentat trobar elements comuns entre tots ells. En Lluís Blanc, en Joan Manel Cañizares, la Judit Forca, la Mar Jiménez i la doctora Júdez, tots en algun moment o altre parlen de motivació, de creació, de treballar en equip, de lluita, d'ajudar els altres o d'aprofitar les oportunitats. Potser són aquests alguns dels trets diferencials d'aquests sabadellencs del dia a dia que acaben esdevenint sabadellencs de l'any. I són els sabadellencs del dia a dia els que acaben fent la cultura ciutadana, no només el 2024, tots els anys. Moltes gràcies a tots ells pel seu testimoni,
Gràcies a Sabadell per recordar-nos-ho com a mínim un cop a l'any. Jo em podré jubilar de FIAC, però ni FIAC ni jo ens jubilarem mai de Sabadell. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep.